Arrelar com un arbre dins la terra, no ser núvol en duc d'un poc de vent, sobre els camps coneguts de cada dia, veure un cel favorable i diferent. Mireu com cau, quotidià, el crepuscle, cada cop renovant-me el sentiment. Damunt la terra nostra i estimada, del cor neixen el vi, l'aire i l'ocell. El blanc recorda la infantesa i sura. I ha de fer bo aquest sol als ossos vells. Vull escoltar-hi aquest parlar que arriba, de molt antic, als llavis de la gent. El meu amor, la ferma companyia, vull somiar-hi entre la mà i el vent.